100% català. Periscope, le magazine 100% catalan. És l'home que arriba a festejar cada dia de la setmana, enguany particularment els diumenges. Eric Forcada, adiu de nou. Adiu, Sebastià, i avui parlem d'un diumenge, el diumenge 4 de desembre, i anirem fins al 4 de desembre del 2016. Aquest dia moria el militant històric Llorenç Planes. Aprofitem aquesta efemèride per retre homenatge a la seva acció i a la seva obra tan necessària pel país, ja que la vida d'en Llorenç Planes se pot comprendre o llegir com una alegoria de la vida de Catalunya del Nord de la postguerra fins a l'actualitat. Nascut al 45 a Costús, no gaire lluny del molí d'Andagues, es va tenir d'exiliar del Vallespí per cursar estudis primer a Perpinyà i després a Toulouse. Amb el títol d'enginyer en agronomia serà obligat d'anar a treballar a Dijon, Aurillac i París, com molts joves nord-catalans, viure així un exili forçat i trigarà molt en poder tornar al país. Tot i això, Llorenç Planes va aprofitar aquest període d'exili per escriure i publicar un llibre cabdal, El petit llibre de Catalunya Nord. Aquest llibre, publicat al 74 per les edicions La Fals, marca un autèntic punt d'inflexió en la història de les reivindicacions territorials i nacionals de Catalunya del Nord. Aquest llibre, per exemple, s'obre amb el capítol Un problema de nom. Doncs Llorenç Planes dona la solució defensant l'ús d'un neologisme molt lògic, el de Catalunya Nord. Neix així un topònim federador i portador de noves reivindicacions i esperances per la gent del país. Moltes generacions de militants se formaran gràcies a aquest llibret que se veurà ampliat amb una segona edició eixida al 78 en les edicions de l'Hérisson, que tenim com a lema Qui s'acosta té resposta. I aquí hi ha el joc de paraulota, de la resposta teòrica a la resposta pràctica que va fer Llorenç Planes un cop a Catalunya Nord. Bé, un cop que Llorenç Planes va militar a moltes entitats catalanistes, però al 1986 esdevindrà membre fundador del partit polític Unitat Catalana, del qual serà president del 89 al 2001. Un dels fets importants de la seva trajectòria política serà la seva candidatura als cantonals del 94, on en el cantó del centre-vila de Perpinyà obtindrà un 6,3% dels vots. Això vol dir que Llorenç Planes no només se pot resumir a l'home d'un llibre. La seva trajectòria va molt més enllà del petit llibre de Catalunya Nord, però si quedem en l'univers dels llibres, i si ho permet, la nostra convidada Llorenç Planes va publicar el 1980 Els vins de Rosselló i el 2012 Per comprendre Catalunya Nord, que podeu trobar en venda a la llibre catalana al preu de 17 euros. L'últim llibre de Llorenç Planes, no el trobareu pas a la venda. Es tracta d'un llibre memòries, més que un llibre, una aventura vital increïble. En efecte, el va escriure entre l'agost del 2016 i el novembre, quan la malaltia de Charcot l'havia paralitzat totalment. L'únic mitjà per ell de comunicar era amb un iPad que feia funcionar amb l'única part del seu cos que arriba a fer obeir el dit gros del peu dret. Gràcies a aquest sistema va poder escriure aquest llibre, aquest últim llibre de memòries, ajudat, això sí, pel treball d'edició del seu germà Jean-Claude i de la seva dona Montserrat Biosca. La vida de Llorenç Planes nos ensenya que un llibre pot permetre superar totes les discapacitats. Amb el llibre El petit llibre de Catalunya Nord, les discapacitats territorials, i amb el llibre Memòries, les discapacitats provocades per la malaltia. Finalment, el llibre és potser la millor medicina pel país.